La colla dels Amics de la Cerdanya del Poble Sec amb el número 1. Amb el número 2, Ateneu Catalunya. Amb el número 3, Catalunya. Amb el número 4, Estiuenca. El número 5, Ginjoler. El número 6, Guineu. El número 7, Joia Catalana. El número 8, Mar Blava. El número 9, Mollet. Amb el número 10, Nova Il·lusió. El número 11, Sempre Catalans. El número 12, Tot Bellvitge. El número 13, Vallitrària. I amb el número 14, Alella.